Hola, som Alan i Wilmer, de la classe de 6è. Ai, m'ha agradat molt el primer bloc, saps? Aquest programa de la veu callosina ha estat genial. I tant, benvolgut Wilmer. A més, la col·laboració ha sigut magnífica. Ara encetem el bloc 2, amb dites i embarbussaments d'endivinalles del Mirambó. Tira-li, Martí! Hola, bon dia. Som Marc Puigcerver, Àlex, Paula i Ciferine. Benvinguts i benvingudes al 8è programa de dites, embalmussaments i endivinalles del Mirambó. Estem a la primavera. Volem dir-vos dites d'aquesta estació. Pasqua, nevada, primavera, gelada. Una flor no fa estiu ni dues primaveres. També recordem d'altres que sentim cada dia. A la taula i al llit, el primer crit. I a més dies que llonganisses. Escolteu ara que volem dir-vos un embarbussament per a que practiqueu mentre voleu la milotxa. A veure si podeu repetir-lo. Du passa a casa amb el segon suc i el suc amb suc. Uau, puc escoltar-ho altra vegada? Du passa a casa amb el segon suc i el suc amb suc. Ara ho diré més espai perquè ho pugueu repetir. Escolteu. Duc pa sec al sac, mà sec on soc i el suque amb suc. Duc pa sec al sac, mà sec on soc i el suque amb suc. A continuació anem a recordar l'endivinalla de l'anterior programa. Llarga com una serp de molts colors la veig. A l'hivern al coll me la pose, a l'estiu del coll me la trec. Què és? I així teniu les respostes del nostre meravellós públic. Hola, Ràdio Mirambó! Som els xiquets i xiquetes de classes mitjans, del Clan Encantada Benimarfull. Mos encanta la vostra ràdio. I així teniu la resposta de l'endivinalla. La resposta és... una bufanda! Adeu! Hola, som Lola i Carla i pensem que la resposta de l'endivinalla és la bufanda. Adeu! Genial, gràcies per participar d'Encantada de Benimarfull. També moltes gràcies a Lola i a Carla. Gràcies per participar. Molt bé. Ara anem a per una nova endivinalla. Més de 100 en un camí no fan ni pols ni remoliquí són. Més de 100 en un camí no fan ni pols ni remoliquí són. Al pròxim programa tindreu les respostes que ens envieu. Al nostre correu electrònic radiomirambó@gmail.com. Recordeu radiomirambó@gmail.com. Esperem els vostres missatges. Nosaltres se n'anem. Adeu. Adeu. Pero tú camina y corre la noticia. Ja estem de nou amb la mel a la boca. Veges a veure què serà l'endivinalla. Bé, ens harem d'esperar per a saber-ho. Només tinc la resposta, l'enviaré al correu de la ràdio. Això, al correu. No te recordes ja, a que no? Ai, apunta, radiomirambó@gmail.com. Repetisc, radiomirambó@gmail.com. Ja el tinc, radiomirambó@gmail.com. Sense accent, no? Correcte, sense accent. Con pis de mala herba, con pillos de la lluvia.